Esperava una obra que motivés amb el tema de la pau, per això es patrocina per part de Lloret des de la Plataforma de la Pau, i la veritat és que la temàtica i la manera de plantejar-ho m'ha encantat. He quedat sorpresa perquè la veritat és que m'ha encantat i ha sigut, bueno, que hem gaudit una passada i tots els temes que han tocat són temes reals. M'ha semblat molt bé, s'ha parlat molt clar, també han donat peu al públic que doni la seva opinió, que això també està molt bé. Esperava que ens portés a una reflexió, que fos un espectacle que no només fos seure i acabar pensant m'ha agradat o no m'ha agradat, sinó que ens despertés quelcom més que una valoració simple i ens ha fet reflexionar. I a més hem pogut compartir aquestes reflexions amb el públic. Per tant, aquesta interactivitat a mi m'ha semblat que és molt positiva i ha estat molt encoratjador, la veritat. M'ha sorprès la quantitat d'intervencions que hi ha hagut. Per tant, això és la millor flor, el millor ram de flors per aquesta obra, vol dir que la gent s'interessa. Absolutament recomanable. Jo penso doncs, que ara tenim feina nosaltres mateixos per veure quin camí ha de tenir aquesta obra, perquè penso que les escoles i els adolescents han de poder veure aquesta obra també, i penso, com et deia abans també, doncs, que el públic adult també. Vull felicitar primer a l'autora i als actors, que ho fan molt bé, i també a Fundipau per promocionar-ho.